L'Associació Catalana de Municipis aplega en el seu ideari fundacional dues línies de pensament fonamentals, el municipalisme i el catalanisme. El municipalisme permet als ciutadans participar en la presa de decisions que afecten directament el seu entorn i, al mateix temps, els facilita els serveis bàsics per al seu desenvolupament. En aquest sentit, tots els municipis són importants, del més petit al més gran. Per això defensem la màxima d'un municipi, un vot, és a dir, tots els pobles tenen els mateixos drets i deures independentment de la demografia, pressupost, situació geogràfica o color polític. L'altra línia del nostre pensament és el catalanisme perquè creiem que Catalunya s'ha construït nacionalment des de tots i cadascun dels municipis que la conformen. Aquest ideari del municipalisme nacionalista ha permès vertebrar les realitats locals en un projecte integral de consolidació del país. Gràcies a la nostra determinació, hem esdevingut un important lobby de pressió. El nostre posicionament, la nostra opinió compta, i molt, en els principals òrgans de govern de Catalunya i de l'Estat. Nosaltres som la veu dels municipis, a les institucions i a les administracions del país. L'ACM és la casa del municipalisme català. L'integrem ajuntaments, consells comarcals, diputacions, entitats municipals descentralitzades, tots plegats, que amb l'esforç que fem dia a dia als nostres pobles i ciutats, conjuntament amb l'ACM, contribuïm a que la qualitat de vida, a que el progrés dels veïns i les veïnes sigui efectiu. I, evidentment, si això és així, el nostre país, Catalunya, també progressa, que és el que necessitem tots plegats. En definitiva, a l'ACM, que formem electes, formem a treballadors públics, ajudem amb el dia a dia assessorant els ajuntaments, comprem agregadament perquè sabem que comprar l'engròs és més econòmic i per tant podem gastar els diners amb qualsevol altra cosa molt més interessant per aquell ajuntament determinat. Nosaltres que fem tot això, què aconseguim o què hem aconseguit al llarg d'aquests 30 anys? Que l'ACM sigui l'entitat referent del municipalisme català. Una entitat que en cap cas defalleix en la defensa dels interessos dels ajuntaments, dels consells comarcals, de les diputacions, de les EMDs, però per sobre de tot, que defensa els interessos dels catalans i catalanes. L'Associació Catalana de Municipis es va constituir el 3 d'octubre de 1981 a Vic, amb l'objectiu de ser una eina al servei de les administracions locals de Catalunya i facilitar que els ajuntaments puguin desenvolupar amb comoditat tots els serveis que els ciutadans els hi reclamen. Som la veu dels alcaldes, regidors, presidents i consellers comarcals de Catalunya. Els formem i assessorem en tots els temes d'interès per al seu municipi. Contribuïm a dignificar la imatge del polític local i posem al seu abast tot tipus d'informació. L'ACM és l'entitat degana del municipalisme català i actualment aplega prop d'un miler d'ens locals de Catalunya, aproximadament un 96% del total. Tots ells reben periòdicament l'important volum d'informació que genera l'ACM, novetats que afecten els ens locals, assessorament jurídic, models d'ordenances, una gran varietat d'oferta formativa, recull de subvencions i moltes coses més. L'ACM és un fòrum de reflexió amb la voluntat de construir, des dels ajuntaments, una Catalunya socialment justa, econòmicament pròspera, ambientalment sostenible i globalment solidària. El màxim òrgan de l'ACM és l'Assemblea, formada pels presidents dels ens locals associats. L'Assemblea es renova cada 4 anys i, entre d'altres tasques, és l'encarregada d'elegir el president d'entre els seus membres. A ell correspon la representació legal de l'ACM.
La Secretaria General dirigeix els serveis i les comissions de l'ACM. L'òrgan de direcció de l'ACM és el Consell Nacional, que està format per 100 membres elegits per l'Assemblea. El Comitè Executiu vetlla per l'execució dels acords de l'Assemblea i dels Consells Nacionals. L'integren un màxim de 45 membres. En són membres nats el president del Fòrum Comarcal, el president del Fòrum de Joves Electes, els presidents de les administracions locals supracomarcals, l'alcalde de Barcelona i el síndic d'Aran. Perquè sabem que no necessàriament els càrrecs electes han de ser experts en política i gestió municipal, l'ACM posa al seu abast un conjunt d'eines per facilitar la seva tasca. L'ACM disposa d'assessorament jurídic propi, presencial i online, per assumptes ordinaris corrents dels ens associats, per assessorar respecte a les normatives europees, autonòmiques i estatals relacionades amb el món local. Ajudem a l'administració local en la resolució de contenciosos, interposició de recursos i mediació de conflictes. Els nostres serveis econòmics ofereixen assessorament financer, econòmic i comptable, assessorament fiscal sobre tributs locals, operacions de crèdit, patrimoni, endeutament, etc. Formem tècnics i personal al servei de les administracions i, a més, formem càrrecs electes a la nostra aula d'electes. A través de la Fundació Aula d'Alts Estudis Electes oferim una extensa oferta formativa que engloba des de jornades tècniques i cursos fins a màsters i diplomatures de postgrau descentralitzats en el territori. A més, disposem de la càtedra Enric Prat de la Riba d'Estudis Jurídics Locals, de la qual n'és titular Miquel Roca i Junyent, un dels pares de la Constitució espanyola, que té per finalitat desenvolupar la docència i la recerca en tots aquells àmbits relacionats amb les administracions i el sector públic. En aquest context, també constituïm comissions internes de treball, formades per alcaldes i regidors, per discutir i formular propostes legislatives i participar en comissions externes interadministratives en representació dels associats davant les institucions i administracions. 41 Consells Comarcals de Catalunya formen part del nostre Fòrum Comarcal, que representa els interessos de les comarques a tots els nivells. De la mateixa manera, tenim el Fòrum de Joves Regidors, que coordina les actuacions dels joves regidors i els regidors de joventut dels ajuntaments associats. L'ACM, juntament amb 5 consells comarcals, va constituir el Consorci Català per al Desenvolupament Local, amb la finalitat de dinamitzar socialment i econòmicament els territoris catalans en projectes competitius de fons europeus i d'altres convocatòries. En els últims anys, l'ACM, a través del Consorci Català per al Desenvolupament Local, ha iniciat un nou camí per oferir serveis als ens locals a uns preus més econòmics. Així, es va licitar el subministrament elèctric a preus molt competitius i més de 500 ens locals s'hi van adherir. Recentment, hem obert aquest camp amb la voluntat de licitar serveis de subministrament de gas natural i el de compra de vehicles municipals. L'objectiu bàsic és simplificar tràmits als ens locals i que aquests aconsegueixin serveis i compres a uns preus més econòmics gràcies a compres conjuntes. L'optimització de recursos i despeses, mantenint la mateixa qualitat dels serveis. L'ACM ha impulsat RiscLab, una fundació privada per a la prevenció de riscos laborals que propicia que la Unió dels Ajuntaments garanteixi el millor servei i els millors preus en matèria de riscos laborals. D'altra banda, l'associació disposa d'un servei d'assegurances propis, ACM Assegurances, que afavoreix la contractació col·lectiva, fruit de la Unió dels Ajuntaments, i que garanteix més cobertures i optimitzar els costos, independentment del tamany o de la capacitat financera. En aquest mateix sentit, el nostre Pla de Pensions de l'Administració Local de Catalunya garanteix que els treballadors públics dels ajuntaments puguin gaudir d'un pla de pensions de jubilació amb unes condicions econòmiques avantatjoses, amb independència del nombre de treballadors de cada ajuntament. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques és l'entitat degana del municipalisme català. Defensem i representem els interessos de tots els ens locals de Catalunya. Des de l'ACM disposem d'un equip jove, qualificat i motivat
amb voluntat de servei pels ens locals de Catalunya. Des de l'ACM us oferim serveis de formació, assessorament, suport jurídic i econòmic, treball en comissions a nivell sectorial, suport en l'àmbit de la comunicació, un gabinet d'estudis i projectes per fer analítica de noves necessitats pel món local. I també disposem d'un conjunt d'eines que ens serveixen per aprofundir més en tota aquesta voluntat de servei. La fundació de l'Aula dels Estudis Electes, mitjançant la qual vehiculem tota la formació pels nostres electes locals. La Càtedra d'Estudis Prat de la Riba, mitjançant la qual generem un conjunt de publicacions d'interès pel món local. La Fundació de Riscos Laborals, el Servei de Prevenció pels ens locals de Catalunya. I el Consorci Català de Desenvolupament Local. És l'eina mitjançant la qual fem la compra agregada, una manera de comprar conjuntament per tenir millors preus i millor servei. Mitjançant això posem a disposició el servei d'assegurances, la compra d'electricitat o de gas, la compra de vehicles per la flota municipal i tantes coses com se'ns vagin acudint que serveixin per donar-vos a tots plegats millor servei, millors compres a millor preu. Tot plegat, com veieu, és el conjunt de serveis que us posem a disposició per tots els ens locals. Des de la seva constitució, l'ACM ha ofert als seus adherits una publicació mensual que vol ser una tribuna oberta d'opinió, debat i informació sobre temàtiques del món local. La revista ACM, la Força Municipal de Catalunya, porta més de 300 números publicats, presentant i defensant els interessos dels ens locals. D'altra banda, oferim l'edició d'un diari digital sobre el món local, el Diari de l'Alcalde, la manera més fàcil de conèixer l'actualitat dels municipis de Catalunya. Perquè els municipis són notícia, oferim tota la informació en un clic. Hem publicat diversos llibres, Soc regidor i ara què?, Manual de dret local, Manual d'hisendes locals, Règim jurídic dels ens locals, Medi ambient i ens locals, Manual del regidor d'Hisenda, Manual del regidor d'Educació, Manual de redacció administrativa, eines molt útils i fàcils d'utilitzar pels càrrecs electes municipals que s'han de fer responsables d'aquestes àrees que de vegades desconeixen. Per tal d'oferir un millor servei, l'ACM disposa d'unes modernes i completes instal·lacions al centre de Barcelona, des d'on treballem amb entusiasme pels municipis de Catalunya, perquè som la seva veu, perquè som la seva força.